Ai, el meu fill. Tan maco i mira, sense esperit. Déu meu, tan mediocre. Que no em diguis mediocre. L'has vista, ella, aquests dies? Collons, que la Mireia és la filla de l'amo de l'empresa. Una empresa que ocupa 6 plantes. Tu hi acostes i te les tires. No, mira, ni m'excito, no hi puc fer res. Te les tires. No puc dir que t'hi fiquis al llit perquè al llit no us hi fiqueu. Te les tires i després les elimines. Què no, collons? Les mates, fill, reconeixem-ho. Hòstia, que no! A veure, treballo. Somio amb una noia. Follo amb d'altres, però les maten. Vaig plorar d'emoció la nit que vaig sentir que te la parlaves a la seva salut. La Mireia rica, jo sóc pobre. Te l'estimes o no, Boca? I no ho sé, millor et donar. Collons, que jo m'he de comprar tu, nena. Ho dic per si l'he de nomenar sotsdirector o no? T'agrada. No! Sí, anem per fi, resumeixo. Calla, potser fins i tot m'estimes una mica a distància. Mai no em casaré amb tu! Cínic, grimpador, llevaculs de papà! Bueno, i llevaculs una miqueta sí, però... Déu ganivet! Inútil, poca substància, mediocre! Mira, collons, sabes si t'estimo, no m'hi vull, que saps que Que he matat la meva mama! Ai, Pau, això no està bé, Policia, oi? Mira, que acabo de cometre un assassinat. Collons, quina eficàcia! Que he matat la mama! Has matat la mama, has matat la mama. Déu, que s'exageri! No, doctor, estàs cega. Que t'ha assassinat, mama! Déu t'hagi perdut. Hòstia, però que ets morta! Tu et veus? Però que fàstic! Prou de vomitar gallina, tot ho resols vomitant! Ai, pobra! Exacte, per terra. Ja que l'has cagada, almenys comporta't com un senyor. Sembla ben bé la teva cara. Hòstia, que sí que s'assembla. Ho és. Sé que costa de creure, però sí, és part del meu caràcter. Ai, Déu meu. Déu meu, que està carn i ossos. Oh, la carn i de quina carn! Ai, Mireia, nena, serà una nit tan excitant. I la feia que dius Mira, m'hauré de fotre xulo amb tu o què? Ja estic embarassada! Què? Què faré jo ara, El padrí, potser. No. No! Passa! Ja t'ha dormit! Què et sembla? Un camarassa endreçada, oi, amor? Com t'han d'esperar? Tallat de trosset i escampat per les rodalies? Bueno, m'has fet...